a treballar. O sigui, els vas a treballar de dilluns a divendres i de 9 a 14 hores. Entonces, claro, el treballador ja sabia el que anava a treballar. A partir del 97 ja no hi ha una obligació de ficar en el contracte quan vas a treballar. Per tant, això crea una disposició de l'empresari i això si ho trobareu amb els amics. Demà treballem, doncs gana-nos. Això suposa, primera, una inestabilitat econòmica impressionant, perquè clar, tampoc saps, i després una inestabilitat en la teva vida personal, perquè ni tan sols te pots organitzar ni per a buscar un altre treball. ¿Vale? Però fins ara teníem una limitació i és que no se podien fer hores extraordinàries. Doncs bé, ara ja se poden fer hores extraordinàries. I per tant, ara el que se trobarem és que entre que en el contracte no te fiquen quan treballes i que damunt ara se poden passar de les hores que se suposa que és el teu contracte, doncs la disposició del treballador de l'empresari va ser constant i contínua i la inestabilitat evidentment molt petita. Fogassa. Mireu, el Fogassa com una coseta que pareix que no tenga massa trascendència, però té molta. Mireu, abans quan una empresa feia un ERE o inclús un acomiadament objectiu, hi havia unes causes econòmiques, el 40% en les empreses de menys de 25 treballadors el pagava el Fogassa i a més el pagava, dice lo que cap, un mes, 2 mesos. Entonces, ¿qué pasaba en la mayoría de los casos? Cuando se utilizaba esta modalidad contractual, el que pasaba es que la empresa o tancaba o ya estaba a un proceso de insolvencia. Entonces, ¿qué pasaba? Pues que pagaba el 40% del Fogassa y después, pues, cuando el empresario no pagaba la 360, pues tú primero tenías que presentar una reclamación, una papeleta de conciliación en l'ESMA, una demanda al juzgat, celebrar el judici, sentència, anar-te'n a la juzgat d'execució, que el juzgat d'execució veguera a veure si tenia béns i que per fi te dictar un auto d'insolvència en el que tu pogués anar al Fogassa, que tardes un any i pagar. És a dir, que per a l'altre 60% que tindria que pagar el Fogassa podien passar 2-3 anys. Però bueno, l'altre 40% se pagava, perquè com el pagava directament el Fogassa, que ja vigilava com regulava la llei, doncs sí se pagava. Doncs bé, ara el que passa és que aquest 40% ja no te'l paga el Fogassa directament, li paga l'empresari. I per tant, què significa? Que el treballador no va rebre els diners directament del Fogassa, tindrà que reclamar-los. Reclamar-los en principi a l'empresari quan no sigui insolvent, pues fer tots els tràmits que vos he contat. Per tant, al final, no sols el 60% va tardar molts anys, va ser la globalitat. No? Per tant, una cosa que pareix que no té, perquè després en la pràctica sabem com funciona. Reducció de jornada per cura de fills i familiars. I així també han sigut molt subtils, però és de gran transcendència. Vosaltres vos veus molt joves, encara no teniu fills que cuidar, però us asseguro que la modificació que es va fer per la llei d'igualtat en el 2006 va ser molt positiva, sobretot per la reducció de jornada per a la cura de fills, per a pares o mares, i era que la llei te permetia reduir la jornada fins que el xiquet o la xiqueta tinguera 8 anys entre una vuitena part de la jornada i la meitat de la jornada. Entonces, pues, tu no tenies que fer un preavís, sinó que tu de per a demà i que de l'empresari que mira, tinc la necessitat de fer la reducció i ho fes. I a més tu dies quan volies. Entonces, a més, la llei te deia molt clar que era una reducció de jornada, ¿vale? Simplement te deia això. Ara te diuen una reducció de jornada diària. I això és fonamental, perquè tu en la reducció de jornada moltes vegades, per exemple, quan el pare o la mare treballava el dissabte, per exemple, si tu volies reduir 8 hores a la setmana, dies, doncs mira, jo vull que el dissabte, o vull que el divendres, però que siga. En el moment que te fiquen de reducció diària, vol dir que si tu tens 8 hores, les tens que reduir hora i mitja per dia. I per tant, tu ja no vas poder organitzar de la mateixa manera. Per tant, el retrocés que sofrim en això, encara que m'agrada que no, és problemàtic. A banda, ara exigeixen que preavises en 15 dies, que abans no feia falta, i això moltes vegades, sobretot potser en el tema de que un familiar se fiquen malalt i que tu necessites, ja tenim els 15 dies. I a més, obrir la porta a que això se pugui regular per negociació col·lectiva. I això ara fa molt d'acord, perquè ara entrarem a veure el que ha passat en la negociació col·lectiva. Mobilitat geogràfica. La mobilitat geogràfica és quan tu estàs treballant així i t'envien a treballar a Castelló, per exemple, la mobilitat geogràfica, ¿vale? I sempre, per a fer una mobilitat geogràfica, se tenien que donar raons econòmiques, tecnològiques i de producció, o de
quan no se donaven aquestes causes, el treballador pues, sempre podia anar al juzgat per a que li digués que aquesta mobilitat pues, no era precedent i que per tant s'anul·la. Pues ara han ficat una coletilla que diu que se considera com a tal les que estiguen relacionats amb la competitivitat, organització tècnica o del treball de l'empresa. Això obri molt la porta perquè tu ja no tens que tindre un problema econòmic o algo que justifica això. Obri la porta perquè, clar, si vaig ser més rentable que el que a un altre lloc, doncs, les possibilitats s'hi obren. I per tant va ser molt més difícil que no hi jugar de tirar cap a baix una mobilitat geogràfica. Setè, les modificacions substancials de les condicions de treball. Mireu, les condicions substancials de les condicions de treball són qüestions tan bàsiques com són la jornada de treball, l'horari de treball, la distribució del temps de treball, el treball de torns, el sistema de remuneració. ¿Vale? Mireu, dins d'això s'ha explicat una cosa que és perillosíssim, ¿vale? Que és la quantia salarial. ¿Vale? I a més, una qüestió més perillosa encara, i és que, a més, aquest article, el de la modificació substancial de les condicions de treball, en determinats punts, com per exemple en la jornada de treball, el que te deia era que si no estaves d'acord en la modificació que te feien, tu podies extingir la teua relació laboral amb una indemnització de 20 dies per any amb un límit de 9 mensualitats. Que, imagineu-se, per a una persona que estigui 4 anys, pues, és poqueta cosa. ¿Vale? Però això se podia fer en determinades qüestions. Per exemple, si a tu te rebaixaven la quantia salarial, pues tu ja te podies anar a utilitzar l'article 50 de l'Estatut dels Treballadors i dir que, bueno, que estaven menoscabant la teua dignitat i estar un acomiadament o una extinció en efectes iguals que l'acomiadament improcedent, que eren 45 dies per any, un límit de 42 mensualitats. Però ara ja el tema de la quantia salarial te fiquen com a causa per a que si no estàs d'acord extinguissis el teu contracte per 20 dies per any a un límit de 9 mensualitats. Per tant, de què estem parlant? De que ja els empresaris poden baixar la quantia que vulguin del teu salari. Perquè, a més, el que te diuen és que en els casos en què una empresa justifica que du 2 trimestres, no de pèrdues, sinó d'una baixada d'ingressos, saps? Que no vol dir pèrdues, ja n'hi ha causa per a inaplicar el conveni col·lectiu. El conveni col·lectiu és bàsic perquè així tots els llocs de treball seguien per el conveni. A veure, tu què l'has de cobrar? Anem a mirar el conveni, a veure, categoria. Si tu inapliques el conveni col·lectiu, en què se quedem? En el salari mínim interprofessional. És l'únic límit que anem a tenir. Per tant, mireu la indefensió en aquests moments en què queden els treballadors i les treballadores a les hores de que les puguin modificar algo tan essencial i bàsic com és el seu salari. Perquè, a més, jo vull dir, els 3 trimestres consecutius, això és una gran mentira, ¿vale? Perquè en el moment que tu no tens un any fiscal, la trampa està feta. A veure, una empresa el que seguia és per l'any fiscal, i en el moment que t'estan dient 2 trimestres no n'hi ha any fiscal. Això què significa? Que tu te pots dedicar de gener a març a facturar tot el que vulguis, tot el que tingues que facturar, o deixar-lo simplement per al tercer trimestre i en 2 trimestres consecutius cridar al proveïdor i dir-li mira, escolta, et dona igual que en lloc de passar-te ara la factura te la passe d'ací 6 mesos, l'altre va dir encantat. I a més, que no n'hi ha una baixada d'ingressos vol dir que si el Santander ha guanyat 9 milions d'euros i ara guanya 8.999.999, pues mira, és que n'hi ha una reducció de les ganàncies. O sigui, entonces, en realitat estan legalitzant una manera de baixar el salari d'una manera en total. 8è, suspensió de contracte o reducció de jornada. ¿Vale? Abans, per a fer els seres parcials, dimensionals, els seres temporals, o sigui que és que l'empresa, en lloc d'extingir mínimament els contractes, el que feia era suspendre la relació durant 3 mesos o 6 mesos o reduir la jornada dels treballadors a la meitat, feia falta una autorització administrativa. ¿Vale? Entonces, hi havia una negociació amb els treballadors perquè moltes vegades no donava l'autorització administrativa. Si no n'hi havia un acord tant de l'empresa com dels treballadors i les treballadores, doncs bueno, ara ja no fa falta. Ara la simple comunicació de l'empresari a l'autoritat laboral i un informe de la inspecció de treball, doncs hi haurà prou. Però a més te diu que l'informe de la inspecció laboral és preceptiu, però això té una trampa, perquè preceptiu no és vinculant. Sí, tu estàs obligat a que t'emitisquen l'informe, però l'informe te pot dir que no n'hi ha causes i no te vincula. Però això després ho explicarà Cristina molt millor.
¿vale? No, el acomiadament col·lectiu. I així que sí que entrem en els seres d'extincions de contracte, ¿vale? Ahí hi ha dos qüestions fonamentals. Primer, que se poden fer ERES si se considerarà que hi ha un causes econòmics quan hi ha una disminució dels ingressos o de les vendes en 3 mesos consecutius i donar-se compte l'altra vegada que no és l'any fiscal, per tant, el que us he contat abans, així serveix, perquè en 3 trimestres no tinguis una reducció mínima que siga de les ganàncies ja te dona tu cobertura i després perquè tampoc te fa falta autorització administrativa. Aleshores, el que passava en els CERES és que en els CERES hi havia molta negociació, ¿vale? Perquè l'empresa volia tancar o volia tirar a un número determinat de treballadors al càrrec i doncs ahí se produïa una negociació perquè si no anava la signatura dels treballadors doncs l'autoritat laboral podia tirar enrere el CERES. Ara no fa falta que n'hi hagi el vistiplau dels treballadors perquè no fa falta que n'hi hagi una autorització administrativa. Doncs mireu, el que tenim és una porta oberta a que no res, saps? És a dir, que tu no justifiques en 3 mesos que no has tingut més ganàncies, doncs pugues tirar pràcticament tota la plantilla al càrrec. Evidentment, en 20 dies per any, en un límit de 24 mensualitats, de 12 mensualitats. I una qüestió fonamental, i és que els CERES en això comencen a ser aplicables a l'administració pública. Hasta ara hubo molt debat si se podien fer ERES en l'administració pública, en el personal laboral, o no se podien fer. Bueno, pues ja no tenim dubtes, perquè a mi em fa molta gràcia, no? Perquè segons aquí catedràtic de dret graves dient que els CERES se podien fer o que els CERES no se podien fer, però el que teníem era que quan hi havia una sentència, la sentència deia que no, que els CERES no se podien fer. Ja ho hem legalitzat. Ara ja no hi haurà un problema per a fer ERES en l'administració pública i poder tirar al carrer al personal laboral. Negociació col·lectiva. Mireu, la negociació col·lectiva arreplega una reivindicació històrica de la patronal. I jo suposo que això la Pau explicarà molt millor, però bueno, jo vaig a donar-vos unes pinzellades. I és que sempre ha volgut la patronal que estiguem per damunt de qualsevol negociació col·lectiva el conveni. Per què el conveni d'empresa? Mireu, el 95% de les empreses en l'estat espanyol són xicotes empreses. Això què significa? Que en la majoria de casos no hi ha una representació sindical forta. I de fet, si aneu a empreses de 9 i 10 treballadors, trobareu en què el representant sindical és el cosí del jefe o l'amic i tal. Pues entonces, què passa? Que abans de nosaltres teníem el conveni col·lectiu sectorial o provincial. Entonces, encara que tu tingués un conveni d'empresa, el conveni d'empresa no podia tindre qüestions que anaven per baix dels drets que arreplega el conveni col·lectiu. Ara sí. Ara el conveni d'empresa serà el que marcarà. Entonces, de què estem parlant? O sigui, entonces la força que tenen els sindicats a l'hora de negociar, que negocien per dalt, perquè són les forces legitimades, se perd. Perquè després tu, pues, ahí entre dos, negociaran el conveni col·lectiu i no serà aplicable l'altre, i això és fonamental. I després el tema de l'ultraactivitat dels convenis col·lectius. Mireu, no se quedava sense convenis col·lectius. Quan s'acabava la vigència d'un conveni col·lectiu i se denunciava, doncs estava en actiu fins que tu negociares un altre. Ara el que te diu és que una vegada finalitzada la vigència d'un conveni col·lectiu, com a màxim durarà 2 anys. I si en aquests 2 anys no se negocia, te quedaràs a zero. I això què significa? Pues que te n'aniràs a l'estatut dels treballadors, el que comentàvem antes, en pla salarial al salari mínim interprofessional. Entonces, això què va suposar? Pues va suposar que en aquests 2 anys l'empresari no va tindre ningunes ganes de negociar el conveni per que un conveni i els treballadors i les treballadores van tindre que acceptar qualsevol cosa per no quedar-se sense. Per tant, en aquest moment la negociació col·lectiva serà molt, però molt tocada. 11. Obligacions de qui cobra l'atur. Mireu, vosaltres vos veus molt joves, suposa que la majoria de vosaltres no heu cobrat la desocupació encara mai, no? Però a veure, qui cobra la desocupació és qui cotitza. Així no t'estan regalant. És perquè tu cotitzes. ¿Vale? Pues lo que se suposa és que ara, quan cotitzes, quan cobres la desocupació, tindràs l'obligació de fer treballs en benefici de la comunitat. I a mi em fa molta gràcia, per no dir que me dona ganes de plorar, perquè a mi com a penalista, com a advocada que he dut també molt de penal, pues me recorda a quan jo negocie perquè un client meu no vaig a la presó. O sigui, jo, quan hi ha penes que són més, no són molt greus, doncs negocies.
fiscal. Mireu, a veure si podem ficar-li treballs en benefici de la comunitat. I són penes que nosaltres canviem per les penes de presó. I ara volen que els treballadors desocupats que cobren l'atur facin treballs en benefici de la comunitat. Hòstia. Se suposa que aquest temps se tenen que utilitzar en formar-se o en buscar treball. Però a banda n'hi ha un tema molt més perillós, i és que la senyora Ana Botella ya os diré, ¿por qué vamos a cerrar las bibliotecas si pueden venir aquí parados a trabajar? Mireu, és que ara resulta que en els seres que podem fer en l'administració pública anem a tirar un fund de gent al carrer per a que vinguin els aturats que estan cobrant la desocupació a cobrir els llocs de treball. És que, vamos, l'apertura que s'ha fet això és impressionant. I per últim, fonamental, el despido, el acomiadament. El acomiadament objectiu. Mireu, l'acomiadament objectiu és quan se despediu per causes econòmiques, antes hem vist quan se fa d'una manera col·lectiva i ara quan se fa d'una manera individual. ¿Vale? Abans, pues, quan a tu t'arribava al despatx una persona que li havien fet un acomiadament objectiu, li havien pagat 20 dies per any, pues tu en seguida miraves a veure si hi havia causa econòmica. Entonces, com se considerava la causa econòmica? Pues tu tenies que demostrar que en 3 anys anteriors la empresa havia tingut pèrdues fortes que feien inviable pràcticament la continuació de l'empresa o que per almenys amortitzant el teu lloc de treball l'empresa tenia viabilitat de continuar. I moltes vegades en els juzgats tiraven enterre els acomiadaments i a vegades inclús no els casos es consideraven improcedents, és que en molts casos es consideraven nulos. ¿Vale? Bueno, pues ara això dels 3 anys i lo de demostrar pues ja no, ara anem altra vegada a lo dels 3 trimestres consecutius de pèrdues d'ingressos o de vendes. Per tant, els juzgats van ser molt difícil per a declarar que els acomiadaments objectius no seran. I després el tema famós ja dels 9 dies d'absentisme laboral. O sigui, avui, pues mira, si te pilla un permís de paternitat perquè han nascut els fills i després tens un constipat i te'n vagis a 10 dies, pues me vas a cara, en 20 dies. I després l'acomiadament improcedent. Bueno, l'acomiadament improcedent és quan a tu te despedís el jefe perquè li dóna la gana i no n'hi ha res, ¿vale? Això és un acomiadament improcedent, ¿vale? Entonces, què passava fins ara? Moltes vegades el que passa és que quan a tu l'empresari te volia acomiadar, pues te dia que t'acomiadava perquè per faltes justificades o per falta d'obediència o el que seguera, i el mateix paper te ficava el jefe. Se reconoce la improcedencia y te ficaven la indemnització al costat, ¿vale? Pero això passava, no? Me la nota llàstima porque la gent venia al despatx y te decía, es que fíjate tú, tal, ¿qué se puede hacer aquí? Pues lo que les dices es una cuestión, mira, en el Estat espanyol el despido és lliure, no és gratis, ara cada vegada més, però és lliure, i si a tu te paguen lo que estipula la llei, te ponen a cobrar, i això és el que hi havia. Però ara això de pagar cada vegada més difícil, perquè mireu, un acomiadament, quan a tu te despedia, t'acomiadava l'empresari, el teu acomiadament se considerava improcedent, a menys que se demostrara lo contrari. Això des del punt de vista judicial és fonamental. Per què? Perquè resulta que la càrrega de la prova la té l'empresari. Entonces, tu quan presentes una demanda perquè han acomiadat un treballador, el que té que provar que n'hi ha causes per acomiadar-lo és l'empresari. Era l'empresari. Això era important. Ara és al revés. Ara te diu la llei que se considerarà que l'acomiadament és procedent sempre quan no se demostra el contrari. Per tant, tenim un canvi de la càrrega de la prova. Antes se tenia que provar que les causes d'acomiadament se donaven en l'empresari i ara que té que provar-lo és el treballador. Doncs mireu, això des del punt de vista judicial és una variació substancial. Entonces, bueno. I això, a més, què du darrere? Doncs mireu, què passa quan se declarava la improcedència? Doncs tu, quan declares la improcedència, tenies dret als salaris de tramitació. Els salaris de tramitació són els salaris dels mesos que tu no has estat treballant. És a dir, si a una persona l'han acomiadat en novembre de l'any passat i ahir tinguem el juny i avui tenim sentència, significa que fins el dia d'avui tots els salaris que aquesta persona haver tingut que cobrar es va cobrar, ¿vale? Bueno, els salaris de tramitació sí lleven. Això és el cas de que l'empresa te readmitisca, el qual n'hi ha moltes possibilitats. I normalment la readmissió opta l'empresari a no ser que sigui representant sindical. Per tant, en la majoria dels casos opta l'empresari i no va optar per la readmissió.
Això què significa? Més enllà de que, a més, no te paguen els salaris de tramitació. Pues que moltes vegades el que passava era que l'empresari que admitia que era un acomiadament improcedent perquè no se volia jugar pagar-te salaris de tramitació, perquè dius, uau, i si me tarda un fum en aplegar, me toca pagar la indemnització i els salaris de tramitació. Ara ja no hi ha salaris de tramitació, i això què significa? Que els empresaris, quan t'acomiaden improcedentment, no te van a pagar la indemnització, perquè no van a perdre res en pagar-te-la d'ací un any. Com a més, si vas al juzgat, és més fàcil ara intentar fer que l'acomiadament és procedent, però el que anem a trobar és gent que se'n va al carrer d'avui per a demà sense un dur, i ja veurem el que passa en els juzgats. I després, per últim, la indemnització. La indemnització fins ara ha sigut de 45 dies en un límit de 42 mensualitats. En aquests moments passa a ser de 33 dies en un límit de 42 mensualitats, de 24 mensualitats. Entonces, ¿qué pasa? Pues que se suposa que la gent que està contractada fins al dia d'aprovació del Real Decret pues tindrà una indemnització de 45 dies i a partir d'ahí en 33, ¿vale? Però després també te diuen que com a màxim se cobra 720 dies, i a mi me pareix que això en la pràctica després va ser que lo dels 42 mensualitats com a màxim se van a quedar en 24 mensualitats. Per tant, l'acomiadament se toca moltíssim. Entonces, mireu, com a anàlisi final, jo ho he dit així, després si voleu què passa, però vamos, als 15 dies ja apareix un pamflet, ara m'ha dit Carlos que va ser qui ho va difundir, un pamflet d'una empresa d'estos que donen cursets, ¿no? De saque el máximo partido a la reforma laboral, ¿no? Un curset encarat ja als empresaris i quan es la reforma laboral diu ¿despido más barato? Sí, ahora sí. ¿Reducción de salarios? Por fin una posibilidad real. Nuevo contrato para empresas de menos de trabajadores. Se acabó el absentismo. Ha llegado la auténtica flexibilidad interna a la empresa. Despidos objetivos con causas económicas más fáciles de justificar. Mireu, les reivindicacions de la patronal, per fi, s'han aprovat en aquest país. I mireu, en aquests moments és que jo us ho he explicat al principi, no? La importància del dret laboral, no? De per què té que existir i per què té que estar ser fort. Perquè en aquests moments el dret laboral està sent inclús menys garantista que el dret civil, perquè mireu, quan vosaltres signeu un contracte, per exemple, de compra-venda en un pis o un compra-venda qualsevol cosa, les clàusules que tu signes en aquest contracte se mantenen fins a l'últim moment. I en aquests moments, en la reforma laboral, els punts que tu has pactat en el teu contracte ni tan sols s'estan complint, perquè s'estan modificant. O sigui, mireu en aquests moments com està la desregularització del dret laboral. Se diu que això és per a beneficiar l'economia, són les excuses que dona la dreta. Jo simplement vull donar l'exemple de Finlàndia. Finlàndia ha aprovat una reforma laboral totalment contrària a la que s'ha aprovat a l'estat espanyol, totalment garantista dels treballadors, i el resultat d'això és que al dia següent l'economia s'ha menjat. Per què? Perquè si tu no dones estabilitat als treballadors i les treballadores, no gasten i no se pot manejar l'economia. Ja de més ens han dit que s'espera de 6.000 a 600.000 a 1 milió de parells més per a final d'any. Per tant, el que ens han dit és que aquesta reforma laboral no va crear llocs de treball, el que va fer és fer més econòmics els acomiadaments que se tenen que fer. I bueno, jo crec que més que mai en aquests moments és necessari una vaga general i una unitat dels treballadors i les treballadores. I jo ja ho penso. Buenos días a todas y a todos. Bueno, yo me gustaría, ya que nos ha desgranado más o menos cuáles son los contenidos de la reforma laboral, haremos hincapié en alguno, pero también desde el punto de vista sindical, qué lectura hacemos de esta reforma laboral. En esta reforma nosotros vemos fundamentalmente un objetivo, y es el cambio de modelo de relaciones laborales. Como bien decía Rosa, el objetivo del derecho laboral hasta el día de hoy, bueno, hasta el día de la reforma, era equilibrar una relación de poder muy desequilibrada, generada fundamentalmente por el sistema capitalista. En este caso, esta reforma laboral lo que hace es tender a descargar la posible
colectivización de la defensa colectiva de los intereses y de los derechos de la clase trabajadora en pro de una individualización, palabra más difícil, de relaciones laborales, ¿vale? Este es el objetivo hacia donde vamos caminando. Todas, aunque no hayamos trabajado en ninguna ocasión, todas y todos sabemos que cuando nosotros vamos a un centro de trabajo o vamos a buscar trabajo, nosotras nos vamos en igualdad de condiciones. Es decir, nosotras no tenemos el mismo peso que el empresario cuando vamos a un centro de trabajo, ¿no? Y que de alguna manera estamos un poco a merced de las condiciones de trabajo que nos quieran poner encima de la mesa, y más aún en una situación como esta, donde hay muchos trabajadores en paro y sabemos que también se van con un poco esto, ¿no? Si no quieres estas condiciones, tengo 5 millones y pico en la puerta. En esta individualización, lo que nosotros percibimos es, lo que vamos a ir percibiendo es que de alguna manera la gente va a ser mucho más complicado para las personas defender sus derechos, y que evidentemente esto va a producir una merma colectiva de derechos del conjunto de la clase trabajadora. Como antes decía Rosa, esta reforma laboral toca todos los puntos por los que pasa un trabajador, una trabajadora cuando inicia su relación laboral, empezando por las ETTs, que ahora van a ser empresas de colocación, ¿vale? Hasta ahora las ETTs únicamente lo que hacían era hacer un contrato y luego ponían a disposición, hacían un contrato al trabajador o trabajadora y lo ponían a disposición en una empresa usuaria. A día de hoy lo que hacen es también darle funciones de las que hace el SERVE, o el INEM en este caso, fundamentalmente de contratación y de selección. Esto es un camino, y es camino europeo, y además camino europeo del malo, no como Finlandia, es camino europeo en el que, pues, por ejemplo en Holanda, para que te busque un contrato tienes que pagar 400 euros, es decir, buscar trabajo es empezar pagando. Con lo cual, pues bueno, de momento esto no está previsto en la reforma laboral, pero las cosas apuntan a que pueden ir camino hacia ahí. Y además, teniendo en cuenta que los servicios públicos de empleo están pagados por impuestos de todos los ciudadanos y ciudadanas, y que de alguna manera nosotros lo que defendemos es unos servicios públicos y servicios de empleo que sean dignos, que están sostenidos por los impuestos de todas las personas, y no, de alguna manera, derivar ese dinero y esos impuestos públicos a la gestión privada de un derecho como es el derecho al trabajo. Toca la contratación. Hemos hablado de contratos a la formación que se pueden encadenar y que además en actividades muy similares y en empresas diferentes se pueden ir encadenando uno tras otro. Podemos acabar la carrera a los 22 y perfectamente estar hasta los 33 contratados con un contrato en formación, cobrando hasta un 15%, si no me equivoco, menos del salario, ¿vale? El contrato a tiempo parcial y el contrato temporal de 364 días, llamémoslo así, porque en las listas aparecerá como que tenemos a un montón de trabajadores y trabajadoras indefinidos, pero cuando tenemos un periodo de prueba de un año por el que te puedo despedir sin ninguna justificación y sin ningún derecho, es decir, sin ningún tipo de indemnización, estamos hablando de que el contrato se puede convertir en un contrato temporal y en una entrada y salida consecutiva de trabajadores y trabajadoras. Otro de los objetivos de la reforma, aparte de, bueno, y que conlleva también esta individualización de las relaciones laborales, nosotros vemos, o yo por lo menos veo dos fundamentales que me saltan más. Es decir, una, la rebaja salarial. La rebaja salarial por la vía de los convenios colectivos y de la modificación sustancial de condiciones de trabajo que ha comentado Rosa, ambas dos antes. De la modificación sustancial por la posibilidad abierta de modificar los salarios, ¿vale? Y la de los convenios colectivos porque pueden desaparecer. Es decir, a día de hoy el salario está en 640 y pico, el salario mínimo interprofesional, y los salarios, el salario medio puede estar rondando 900 euros, una cosa así, ¿no? Si, bueno, pizca más o menos, ¿vale? Eso no es porque de manera altruista o de manera solidaria
los empresarios o nadie lo haya querido pagar. Eso es fruto de organización de trabajadores y de trabajadoras, eso es fruto de lucha, es fruto de presión, es fruto de organización y de negociación. Entonces, esa negociación aquí se ha articulado a través de los convenios colectivos. La mayoría de los trabajadores del Estado español, aunque tengan una pequeña o microempresa, están afectados por un convenio colectivo que lo que produce es, de alguna manera, mejorar sus condiciones concretas. Mejora salarios, mejora en la rebaja de horas de jornada anual, mejora en permisos retribuidos, mejora en condiciones cuando tenemos una incapacidad temporal. La mayoría de las condiciones de trabajo están negociadas en los convenios colectivos y están mejoradas, están por encima de lo que marca el Estatuto de los Trabajadores. Con lo cual, con esta nueva reforma y con la desaparición de la ultraactividad, podemos acabar por no tener convenios colectivos y acabar regulándonos todos y todas por el Estatuto de los Trabajadores, que es una norma de mínimos que está muy bien, pero que está muy bien para que con la capacidad de negociación y de organización de la clase obrera se pueda mejorar esas condiciones. La ultraactividad se mantiene 2 años, pero cuando nosotros vamos a negociar un convenio, los convenios cuesta mucho de negociar, porque evidentemente tú estás disputando a la patronal, estás disputando beneficios y estás disputando, pues en ese conflicto capital-trabajo les estás diciendo yo, tu empresa va bien o tu sector va bien y yo lo que quiero son mejores condiciones de trabajo. Si nosotros tenemos graves problemas también para negociar porque las empresas siempre quieren tener un convenio propio, es una reclamación histórica, es decir, donde yo ahora estoy regulando para 50.000 trabajadores y si se me monta un pollo por el convenio colectivo, se me moviliza a 50.000 trabajadores, pues si tengo un convenio colectivo de empresa y en lugar de 50.000 regulo a 500, solo se me movilizarán 500, con lo cual el conflicto se reduce y la repercusión del conflicto es mucho menor y hay menos capacidad también de seguir avanzando en ese sentido. Como decía, la ultraactividad se mantiene esos 2 años y en esos 2 años nosotros, es decir, el cuerpo del convenio, todo lo que regula el convenio se mantiene durante 2 años y los trabajadores y trabajadoras pueden seguir disfrutando de esas condiciones. Si en 2 años no se llega a un acuerdo, el convenio decae. Podemos acabar regulándonos o bien por lo que aparezca en nuestro contrato o por acuerdos que estén firmados a nivel de empresa o por el Estatuto de los Trabajadores. Claro, si yo soy un empresario que sé que en el próximo convenio me van a subir o me van a pedir una subida de salario y además una rebaja de horas y me van a pedir que les pague un complemento para cuando estén enfermos o yo que sé, un montón de cosas que se pueden pedir en un convenio colectivo, pues ¿qué hago? Alargo la negociación del convenio o intento no negociar. ¿Por qué? Porque sé que en dos años voy a estar aplicando condiciones menores a las que voy a negociar, ¿no? ¿Esto qué hace? De alguna manera es otro de los objetivos de la reforma laboral. Es evitar la organización de los trabajadores, porque si tendemos a individualizar esas relaciones de trabajo y que la gente se le está diciendo que cada uno se busque las castañas y que vaya a un centro de trabajo y que de alguna manera tenga que acordar de manera unilateral con el empresario las condiciones y luego además se está haciendo una reforma donde se está debilitando el poder de la organización y se está debilitando el poder, en este caso de los sindicatos que negocian convenios, pues bueno, de alguna manera estamos debilitando la posibilidad de organizarnos y de poder reclamar mejores condiciones. A través de la negociación colectiva y luego en muchas ocasiones está a la gente que representa a los trabajadores y a trabajadoras en la empresa, que son los delegados de personal, miembros de comité de empresa, se les está descargando también de responsabilidad a la hora de presionar y de negociar. Cuando abrimos el abanico para que se pueda modificar horario, jornada, régimen de trabajo a turnos, sistemas de la rebaja del salario, cuando estamos diciendo y abriendo abanico para que las empresas puedan modificar esas condiciones, pues de alguna manera lo que estamos haciendo es debilitando
a los representantes de los trabajadores y las trabajadoras en la empresa. Más teniendo en cuenta, porque esto ya lo introdujo el PSOE en su reforma laboral, quien no tenga representación puede designar una comisión para eso, ¿no? De varios trabajadores, no sé si son 3 trabajadores, una comisión de 3 trabajadores para negociar esas condiciones, ¿no? Entonces, si quien no tenga representante, pues puede ser, como decíamos antes, ¿no? El primo del jefe, la cuñada y la mujer, ¿vale? Y estos son los que al final podrían acabar negociando determinadas cuestiones. Lo que conlleva las empresas, pues que si vamos a tener que negociar un convenio de empresa, porque ahora tienen prioridad, y que a mí me interesa tener unos representantes y representantas mansos a la hora de negociar condiciones, yo lo que voy a hacer es buscar a las personas que me sean más fieles desde el punto de vista de la empresa. Entonces buscaré a las personas que no vayan, que vayan a buscar mis intereses y no los del colectivo de trabajadores y trabajadoras. Luego hay varias cuestiones también que me gustaría resaltar, por no me estoy haciendo muy larga, no sé ni cuándo pongo yo. ¿No? Vale. Luego hay varias cuestiones que vamos a individualizar las condiciones. El estatuto, en su artículo 52, decía que por faltas de asistencia, aunque fueran justificadas, se podía proceder a un despido objetivo, pero siempre hacía una referencia al absentismo del conjunto de la plantilla. Eso se ha retirado y entonces, de alguna manera, si el absentismo de la plantilla superaba un 5% y la persona tenía un 20% de faltas de asistencia, aunque fueran justificadas en 2 meses, se podía despedir 20 días por año trabajado con un máximo de 12. Con tanto número, a veces que... Ahora, la persona que pueda faltar 9 días al trabajo, aunque sea justificado, pues puede ser despedido. Tiene una indemnización que es muy mínima, ¿vale? ¿Esto qué quiere decir? Pues que en lugar de reforzar, porque esto quiere decir que nadie se puede poner enfermo, básicamente. Hay un vídeo que no recuerdo ahora el nombre, el título, y es una empresa de Cataluña donde sale, me quedé solamente con un testimonio, y era una señora que tiene una operación y que luego además fallece su hermano, ¿vale? La operación creo que está como 7 días de baja, y luego su hermano pues ya tiene un permiso por fallecimiento de hermano de 2 días. Bueno, pues ha faltado 9 días y con la nueva aplicación de la reforma laboral se ha ido a la calle. Pero ha pasado con ella y ha pasado con un montón de trabajadores por faltas de asistencia, aunque fueran justificadas. Aquí, ¿qué retiramos? En cuanto a faltas de asistencia, retiramos accidente de trabajo, enfermedad profesional, todo lo que tiene que ver con maternidad, vacaciones, horas sindicales, ¿vale? Es decir, pero claro, rompernos un pie, que es lo más fácil del mundo, y luego ir a una revisión del pie, nos puede, si todo suma 9 días, nos puede costar el despido, ¿vale? Bueno, retomo, ¿y esto qué tiene que ver? Cambio de modelo. Cambio de modelo de un objetivo, y es un mercado de trabajo donde los trabajadores y las trabajadoras estén lo menos organizados posibles, donde los sindicatos de clase tengan cada vez menos fuerza. Sindicatos de clase son los sindicatos que organizan a todos los trabajadores independientemente del sector donde trabajen, ¿vale? Y que además, por tanto, van a seguir debilitando otras opciones sindicales que a lo mejor no son de clase, pero que sí defienden los intereses de los trabajadores. Este es el objetivo, que cada uno y cada una vaya al mercado de trabajo y vaya buscándose la vida. Y luego además con discursos muy, bueno, pues atacando también a la gente que de alguna manera está intentando defender sus derechos en los centros de trabajo, y luego y sobre todo atacando a la gente que no tiene empleo, como por ejemplo, a mí me parece gravísimo la lectura que se puede hacer de esta reforma laboral cuando un trabajador o una trabajadora que está en desempleo puede ser llamada a hacer trabajos a la comunidad. A mí me parece terrible, o sea, me parece una culpabilización
Y son mensajes que se están lanzando para que vayan calando de que aquí quien no tiene empleo es porque no quiere. Y bueno, eso hay que rebatirlo. Lo que ha dicho Rosa y lo que con mayor o menor suerte he intentado explicar yo es lo que provoca esto y la continua pérdida de derechos, y luego además toda la situación que se está produciendo a nivel autonómico, en el caso del País Valenciano, y a nivel estatal, de recortes de cara a los servicios públicos. Todo esto es lo que provoca la convocatoria de la huelga general. La huelga general es el escenario donde los trabajadores y las trabajadoras de alguna manera hacen ver el descontento con las políticas sociales y laborales de los gobiernos. Es el momento también de intentar convencer a compañeros y compañeras, y vosotros y vosotras aquí en la universidad también, de que esto no son las relaciones, está estableciendo las relaciones laborales del futuro. Es lo que nos vamos a encontrar, desgraciadamente, en los centros de trabajo, y que de nosotros y de nosotras depende que el Estado, que el gobierno se dé cuenta de que ha errado y que está errando con las políticas que está implantando y con esta reforma laboral, y marcar un camino diferente. Evidentemente, la huelga es otro elemento más, es un paso más de cara a la reivindicación de los derechos. Es muy probable que haya más movilizaciones. De alguna manera, lo que hay que hacer es concienciar a las personas de que lo que hasta el momento de la publicación de la reforma laboral suponía teníamos una posibilidad de defender nuestros derechos colectivamente, esta reforma laboral de alguna manera lo que hace es volatilizarlo. Y bueno, pues eso, que tengáis mucha suerte, y yo tampoco daría más tiempo a las preguntas y al debate posterior. Bien. Bien, pues a mí me toca hablar de la inspección de trabajo, del impacto que vamos a sufrir los funcionarios de la inspección, tanto inspectores y subinspectores, en la aplicación de la nueva reforma laboral. Lo primero que quiero dejar constancia es que el Ministerio de Trabajo se crea a principios del siglo pasado, la primera década de 1900. Siempre se llamó Ministerio de Trabajo e Inmigración, Ministerio de Trabajo y Gobernación, Trabajo e Industria, pero jamás fue empleo. Y esto es muy importante, porque todos sabéis, como universitarios que sois, que no es lo mismo el trabajo que el empleo. La única excepción es en el decreto del general Primo de Rivera, que fue una dictadura totalitaria, el 8 de mayo de 1920, en el que sí que se denomina, por primera vez en nuestra historia, el Ministerio de Empleo. Y ahora, con la reforma, vuelve a ser Ministerio de Empleo y Seguridad Social. Como dato histórico me parece que es muy relevante. Esto no se nos escapa a nadie. Luego quiero explicaros lo que es la función de la inspección de trabajo. ¿Para qué sirve la inspección de trabajo?